suportar el quin per qui s'entra. Deuen 2.000 lliures i la xifra va pujant. Oh. Va, tu mira darrere. Reparta't. Vine aquí. Mort. Mira, o paga o la... Li trencarem les cames. On és? Et podria canviar la vida. Tinc la vida que vull. Tinc la vida que vull. Confesso abans de seguir que la Fiona és un dels meus personatges preferits. Tinc debilitat per ella. La debilitat que ella no té per res. Però la Fiona no té la vida que vol. Ningú vol perdre la seva joventut cuidant dels seus germans petits o veient com el seu pare s'enfonsa en un bot que té forma de barra de bar. Però és el que li ha tocat a la Fiona i l'únic remei que té és fer-se la forta. No només ser-ho, sinó fer un esforç extra per demostrar-ho, com la majoria de dones fortes. No sabem com hauria reaccionat la Fiona en una altra situació, amb la vida solucionada. No sabem si realment és forta o s'ha hagut de fer forta. Mira, potser no té la vida que hauria desitjat tenir, però sí la vida que vol. Ja, hòstia, però fins quan dura un deute? Oh. Fins que el pagues. I el defensor del consumidor què fa, eh? On és? Ok,